Tarda, me dic Trini, sóc viuda, tinc una pensió molt, molt, molt pobre, 600 i pico, tinc que pagar casa, tinc que pagar llum, tinc que pagar gas i tinc que menjar. La cosa no alcança per a mucho. Sort que tinc dues amigues, vaig a fer-los l'assalto. Els dic, nenes, necessito 100 euros per a terminar el mes. I me'ls deixen, i el dia 25 que l'espero un candeleta, doncs pues vaig i els hi torno. I què més? I res més. I aquí estic, feta una birria, però bueno, amb bona salut, que això és l'important, i amb moltes ganes de riure.